Aigües de Barcelona impulsem una atenció propera i adaptada a les necessitats de la gent gran. Per això adquirim aquests compromisos. 1. Fomentar l'escolta activa per conèixer les necessitats de la gent gran. 2. Tenir format el 100% del nostre equip d'atenció presencial en atenció a la gent gran. 3. Posar a disposició del col·lectiu sènior una persona referent a totes les nostres oficines. I 4. I facilitadors especialitzats per acompanyar aquest col·lectiu. 5. Atendre les persones grans encara que vinguin a les oficines sense cita prèvia. 6. Garantir l'accés universal de tots els col·lectius, també el de les persones grans, a les nostres oficines. 7. Apropar l'atenció presencial a tots els municipis on prestem servei a través de l'oficina mòbil. 8. Utilitzar un llenguatge clar i proper. 9. Donar l'opció d'atendre els nostres clients en diferents idiomes: anglès, xinès, àrab i urdú, o mitjançant el llenguatge de signes. 10. Oferir diferents canals de pagament, per exemple, bízums o estancs, per evitar desplaçaments. 11. Oferir canals digitals d'atenció, com la videotrucada. I 12. Posar a disposició dels clients insatisfets un equip especialitzat que ofereix atenció específica.